noche y el trabajo de esta serie es llevar la tradición desde el trabajo tradicional a un punto contemporáneo, narrando la sociedad contemporánea que me rodea, una sociedad que en estos momentos vivimos en peligro permanente. Presento aquesta peça, l'Ímpetu, que és una llavor que incluïxo dins una sèrie de ceràmiques que estic fent ara que titulo Fantasies paleontològiques. És una llavor gastada, erosionada, foradada pel temps, la força de la naturalesa l'ha anat destruint, però en definitiva és una llavor que estava germinant. Aquesta és en realitat la força de la naturalesa que vull explicar aquí amb aquesta peça. Este trabajo hecho con una parcería de una amiga, ceramista también, y que nos ha visto un vídeo que pasaba en YouTube, que eras de Siria, eras un rebelde que mató un soldado y que le sacó el corazón y comió. Entonces este vídeo nos causó muy impacto y decimos las dos, vamos a hacer una pieza sobre esto. Només em queda reiterar de nou la felicitació a aquelles persones, a aquells artistes que avui han estat premiats i, com no, a la resta de participants també per la qualitat de les seves obres. I bé, us recordo que a continuació es procedirà a l'obertura de l'exposició de les obres seleccionades que es podran visitar fins al proper dia 11 de gener. Espero que us agradi molt i moltíssimes gràcies per la presència aquí i per la feina feta per part de les persones que avui no ens acompanyen. Bona nit.